Els mercats recuperen el pols més habitual després d'uns mesos estranys, primer amb un pic de demanda a l'inici de l'estat d'alarma i després amb un servei a domicili que funcionava al límit. La voràgine, però, ja ha passat. Els primers dies va ser veritablement de bojos, la gent comprant com si s'acabés el món, comprant pollastres de 5 en 5. La gent vol tornar a entrar al mercat, la gent vol tornar a comprar normal. I la desescalada ha fet amb les mateixes fases que passa al carrer. Fa 3 setmanes va començar a venir més gent i ara ja és bastant normal. Els paradistes, després dels mesos més durs de l'epidèmia, estan contents de com han reaccionat els clients que han tendit a comprar més producte fresc. Algú que, per exemple, si fas una celebració i estaves acostumat a anar fora, doncs en aquest cas ho hem fet a casa. És l'única cosa que hem vist algú. Crec que hem venut molta més fruita i verdura que altres anys. No sé si degut que la gent vol tenir defenses, no ho sé, però s'han venut moltes, sobretot moltes taronges, molta vitamina C, molts kiwis, han fet molts pastissos, s'han venut moltes pomes. Per primer cop en 3 mesos hem vingut amb la família. Hem seguit enviant WhatsApp al mercat i ens ho tenen preparat i venim, agafem la bossa i marxem. Fet pastissos, galetes, magdalenes, de tot. Jo estic comprant ja més com abans, però compro més verdures i més fruites ara. Sí, per què? Sí. No sé, perquè potser menjàvem poc i ara menjo més, mengem més. Al mercat de la Independència la imatge ja és pràcticament l'habitual. L'únic que canvia són les mascaretes, les distàncies de seguretat i un control per evitar puntuals aglomeracions. El que sí que hi ha parades que tenen molta gent i aquests els has d'ordenar, inclús, ja et dic, s'ha de quedar gent a fora per esperar el seu torn, com es fan en un establiment normal. El coronavirus va encarir el cistell de la compra el mes d'abril més d'un 1%. La progressiva obertura de bars i restaurants fa preveure una normalització de la compra a mercats i supermercats.